Bon dia, Gustavo. Hola, bon dia, Belén. Ja hem arribat a ser a Quatretonda. I així on anem? Mira, avui anem a fer la ruta de les herbes medicinals i així t'ha posat el teu cabasset. Ah, fenomenal. Vinga, anem. Doncs vinga, fem camí. Mira, Belén, jo quan vinc amb gent que fem la ruta de les plantes, el que faig és que busque el lloc ideal per a trobar les plantes, busquem un gis de penya i allí comencem ja a parlar d'elles i buscar-les. Perfecte. Mira que esteu orgullosos des de Quatretonda d'esta serra. És magnífica, eh? És que la serra de Quatretonda té molt i moltes coses bones. Ja ho veiem. Això és el que vosaltres diu que és un gis de penya, no? Sí, és un lloc on hi ha molt poqueta terra, on pràcticament l'únic que n'hi ha és penya, però així viuen les plantes rupícoles, que és les que busquem. Així ja en tinguem, així ja en podríem veure. Ja veig unes quantes, ja. Sí. Així tinguem... Esta és el cor de penya. Claro, és que aquestes plantes són realment les més dures de tot el Mediterrani, perquè, claro, en 2 gramells de terra i 2 llagrimetes d'aigua... Ja tenen prou. Sí, la planta fa tot el seu cicle. Mira, Belém, així en tinguem una altra planta. Este és el famós te de roca. Molt famós en la zona. Sí, aquesta és una planta molt buscada. En realitat, aquesta seria la reina de les infusions en companyia del timonet. Això és el que hem escoltat, sí? I és molt bona per a què? És molt bona per a l'estómago, la inflamació d'estómago, la inflamació d'orina, les úlceres, i el que necessitem en realitat és la fulla. Que la fulla vendria a ser això. Entonces, nosaltres faríem això. Mos quedaríem la part que sí que volguérem, frega i veuràs que l'oleta fa més bona. A veure. I entonces a la serra es quedaria el resto de la planta. I avui, després de tants anys, ha tornat a ser una festa. Ara estem, Gustavo, en una zona completament diferent de la serra, no? Sí, ara estem buscant les plantes d'ombria. Antes estàvem al carassol i ara estem buscant les plantes que necessiten un poc més d'humitat i un poc més d'ombra. Com és esta d'ací, esta és la juliverda. La juliverda és una planta que mos floreix a finals de l'estiu i principis de la tardor. Quina sorpresa més grata. Això és fantàstic per a la paella. A mi m'agrada molt. Clar, és perfecte, una paella en un poquet de romera, això la fa especial, eh? Però que dolç que és estar amb tu. I aquesta planta per a què serveix? Sí, esta és matapoll i esta planta... Matapoll. Matapoll. S'utilitza com un contraverí i el que fa és que s'agarra la tigeta, simplement s'arranca i quan te'l pica un alacrà, el que fas és que te la poses a la zona que t'ha picat, tal que aixina, la sàvia contra la pell i simplement te l'anell. Gràcia m'han passat dels 27, pobres d'ells. Gustavo, ja veig la meva planta favorita, que és el timonet. Ah, mira, sí, És que m'encanta, eh? Esta. És boníssima. Així tinguem el timonet, clar, ara torna a florir, i bueno, ja estàs boníssima, a tu el senta de lo més bé. Sí, a mi és que... A mi hi ha molta gent, no? Clar, molta gent. Digestiu a tope, però s'utilitza molt per als problemes pulmonars, per als constipats i per als cucs de l'estómac. Si no s'acabara el dia, no passaria res, estem tan bé que per molt... No podem acabar millor la jornada que prenent una infusió de timonet així a la Font Vella de Quatretonda. Així que moltes gràcies, Gustavo. Ets una font de sabidoria i ens has de contar moltes més coses, així que tornarem una altra vegada en Terra Viva per a que ens ensenyes com feu els ungüents. Totes les coses que feu amb les plantes en este poble les hem de saber. Val, si em prometeu que vingueu, nosaltres estarem així. Perfecte.